Buenos días, bienvenidos, bienvenidas, benvinguts, benvingudes a la Biblioteca Valenciana. Avui, 28 de març, es celebra el Dia Mundial del Teatre i per a commemorar aquest dia tan especial, la Biblioteca Valenciana ha organitzat dins de, entre altres actes, i algun ja ho ha estat, una sèrie d'activitats emmarcades dins del cicle de programa d'animació a la lectura que cada any s'organitza així en el monestir de Sant Miquel dels Reis. Entre altres, com vos dic, està aquest encontre que avui tindrem entre joves, vosaltres, i d'alguna manera vinculada al teatre o no, i un autor teatral de renom com és Rodolf Cirera. Des de Biblioteca Valenciana volem agrair-te, Rodolf, la teva presència, que hagis acceptat aquesta invitació per a participar en aquest encontre i et donem la més grata benvinguda. Vos explico un poquet la idea d'avui, vos faré una presentació de Rodolf, ell vos dedicarà unes paraules i en quan vulgueu, Nacho està per ahí en un micro per a que pugueu fer les preguntes que calga. Les que vulgueu, i bonament el que puguem contestar es contestarà. Bé, de Rodolf Cirera us podria dir moltes coses, algunes igual ja les coneixeu, però va néixer a València l'any 48, és autor teatral, traductor, guionista, dramaturg, assessor, gestor públic, ha sigut professor, i vés a saber tu quantes coses més en la privadesa de sa casa. La seva tasca està vinculada a la renovació del teatre valencià, del qual n'és un teòric, crític, investigador i editor. L'any 72 va formar el grup El Rogle, amb l'objectiu de muntar exclusivament teatre en valencià i cercar-ne la professionalització. Va ser col·laborador de Gorg, de Cartelera Túria, de Destino, Primer Acto, València Semanal, amb intents d'intervenció en institucions dins de la Diputació de València, l'Institut del Teatre de la institució Alfons el Magnànim. Del 84 al 88 fou director de música, teatre i cinema de la Conselleria de Cultura de la Generalitat Valenciana i des d'aquesta posició especial, sovint poc favorable, ha aconseguit difondre uns determinats models i ha aconseguit imposar unes zones de teatre en valencià a València. En el camp del teatre ha esdevingut l'intel·lectual més important des de la democràcia en la societat valenciana. La seva obra més editada i traduïda ha estat El verí del teatre, de l'any 78, i és la que li va possibilitar accedir a l'escena espanyola i internacional. No obstant, la seva tasca, si tot el que vos he dit no n'és prou, encara ha donat més coses. Va guanyar els premis Crítica Serra d'Or en l'any 75, 77 i 89, el Premi Born de Teatre en el 93, el Premi Nacional de Teatre concedit per la Generalitat de Catalunya en el 97, en el 2000 el Premi Cavall Verd Jaume Vidal Alcover de Teatre i ha treballat en televisió, que pot ser pel que més el podeu conèixer o vos sona de nom, en sèries de reconegut valor i prestigi com Herència de sang, de Canal 9, Nissaga de poder, Temps de silenci i Mar de fons de TV3 i Amar en tiempos revueltos de Televisió Espanyola. Si pense que m'he deixat alguna cosa més, doncs ja li pregunteu vosaltres. I això, sense més, este és Rodolf, moltes gràcies una altra volta i això són els teus joves. Bueno, doncs gràcies. Jo, si m'hagueren emportat a sentir a un senyor que té una biografia tan terriblement avorrida com esta, me preocuparia moltíssim, perquè me dona la impressió que és un catàleg, però les persones que són catàlegs no diuen coses excessivament interessants. I a mi el que m'agradaria és que això fos informal, que parlarem de coses que vos puguen interessar. A mi, com no m'havien explicat això exactament com era, jo m'havia preparat una classe rotllo, d'estes molt serioses, però pense que la classe rotllo la deixarem de costat i parlarem.
De tota manera, li la col·locaré a altres espectadors en el futur i no perdrem el temps. A mi m'han portat així perquè avui és el Dia Mundial del Teatre, no el 28, que has dit tu, sinó el 27, que és el dia que és avui. Sabeu que tots els anys se celebra el Dia Mundial del Teatre, igual que se celebren dies mundials de moltes altres coses, tants que ja pràcticament en el calendari queden pocs dies que no són dies mundials d'alguna cosa. Però tots els anys, el dia 27 de març, se fa una espècie de recordatori de la importància que el teatre ha tingut en l'àmbit de la cultura. I això se commemora normalment amb la lectura d'un manifest, d'un text que s'ha encarregat a un escriptor important, autor teatral o no, però que d'alguna manera repeteix una sèrie de tòpics que són normals en aquests casos, és parlar de la importància del teatre dins la cultura occidental i com, d'alguna manera, noms importantíssims de la literatura i de la cultura són persones que han dedicat la major part de la seva creació a escriure teatre. Teatre sempre a cavall entre la literatura i entre l'escenari, perquè el teatre, i aquesta és la seva característica més especial, el teatre és un art que viu en dos territoris al mateix temps. Per una banda, viu en els escenaris i, per altra banda, viu també en els llibres. El que passa és que en els últims 60 o 70 anys la nostra societat ha anat perdent la costum de llegir teatre i el teatre ha quedat només reservat per als escenaris. Molt estranyament, en les biblioteques familiars hi ha llibres, hi ha textos de teatre i, sobretot, quan hi ha la gent jove, habitualment li costa llegir teatre perquè és una lectura que ja s'ha perdut la pràctica de fer-la i desconcerta una miqueta amb el nom dels personatges, amb les acotacions. I és un treball que realment no acaba de gratificar, però van haver èpoques en les que el teatre es llegia, es publicava i, insistís, formava part de l'univers literari de qualsevol persona interessada en la cultura. I és que el teatre té una característica curiosa i és que, com he dit abans, existeix en el llibre i existeix en l'escenari. I en el llibre existeix d'una única manera, perquè quan tu tens Romeo i Julieta, tens Romeo i Julieta, traduïda a la llengua en la que ho estigues llegint, però tens la història i les paraules que el poeta o l'autor ha utilitzat, però la representació teatral de Romeo i Julieta no la tens. En última instància, si veus un Romeo i Julieta, serà exclusivament el Romeo i Julieta muntat per tal director i amb aquells actors, però n'hi haurà centenars de Romeos i Julietes possibles, cada un d'ells muntatges diferents, i cada un d'ells tindrà la seva manera de mirar, de veure, d'entendre, de sentir els personatges i la història. Però és que encara anirem més lluny. Si aquell Romeo i Julieta es representa durant un mes en un escenari, cada representació que es faci de l'obra serà absolutament única i absolutament diferent de totes les altres representacions posteriors. Mai no serà igual. Una pel·lícula, sempre que tu la passes, passarà exactament el mateix, els personatges no faran una cosa diferent d'allò que tu has vist en pantalla, però en el teatre sí. En el teatre mai una representació serà igual, sempre hi haurà diferències menudes, si vols, intensitat. Els actors diran, avui m'ha eixit millor la funció, avui el públic responia millor, avui aquesta rèplica no l'he col·locat bé, i sempre existirà el perill, el misteri, de que en un moment determinat l'actor es quedi en blanc, s'equivoque, diga allò que no ha de dir, se'n vagi per on no s'ha d'anar, o inclús que li doni un patatús i se quedi en l'escenari i hagi d'eixir el director dient teló, i se trenque la màgia perquè la caixa màgica que és l'escenari en aquell moment es converteix en altra cosa. Tot això és el que té el teatre, aquesta doble existència, i això fa que el teatre, malgrat moments d'amor i de desamor al llarg de la història, mantinga una vitalitat curiosa. Sempre se diu el teatre està en crisi, el teatre passa moments difícils i, sorprenentment també, sempre acaba sobrevivint, inclús arribant en alguns moments
a tindre un desenvolupament important. En aquests moments mateix està passant una cosa curiosíssima, i és que el cinema, que era teòricament el competidor del teatre com a gran espectacle majoritari, el cinema avui en dia, la major part de les pel·lícules són pel·lícules escassament interessants. El cinema actual no és un cinema realment brillant, les sales estan tancant-se, s'estan concentrant en multicines, el cinema americà pràcticament ho domina tot, són pel·lícules molt semblants unes a altres, els efectes especials fan que el cinema estiga començant a retornar una miqueta als seus orígens de barracó de fira, que estiga perdent una miqueta la profunditat dels personatges i de les històries que conta, i de fet el cine no va molt bé a nivell d'espectadors. I cosa curiosa, el que sí que està anant molt bé és el teatre. Possiblement en València no tant, però en Madrid, en Barcelona i en ciutats europees el teatre ompli diàriament les sales. La gent va moltíssim al teatre. El teatre està oferint coses que segurament altres espectacles no ofereixen, que el cinema no ofereix o que determinada televisió no ofereix. Per què? Quina és la màgia del teatre? Què és el que està fent que el teatre comenci a interessar a sectors cada vegada més amplis d'espectadors, com si estiguera vivint una nova època d'un cert esplendor que jo crec que després de 3.000 anys d'història és realment una cosa digna de remarcar. Això seria una introducció de coses molt generals i si voleu que anem baixant a temes més concrets podem parlar de la meva experiència com a autor, podem parlar dels problemes amb els quals es topeta avui el teatre, podem parlar de com va el teatre així a València, podem parlar de la gent que li interessa el teatre com a espectador o li pot interessar com a un ofici, com una possibilitat de creació artística. Hi ha una sèrie de temes per a que en funció del que us interessa més puguem orientar-nos i inqüestionablement també curiositat que tingueu sobre coses que hagi pogut jo fer, no hauria problema tampoc en contar-les. Molt bé, doncs, si voleu fer alguna pregunta d'algun dels temes estos, si vos dona un poc de reparo, jo faig la primera, val? Però si hi ha algú que vol començar. No? Jo vaig a fer-te una pregunta. Estàs parlant del teatre, ofereix una sèrie de coses que no està oferint el cinema. Què busques tu, personalment, quan vas a una obra de teatre? O sigui, què te porta a tu o què esperes del teatre quan vas com a espectador? Busque màgia. La màgia de saber que damunt d'un escenari hi ha uns actors interpretant uns personatges i que van aconseguir que jo m'oblide dels actors, que me crega els personatges, que reflexione amb el que m'estan dient, que m'emocione i que allò que me dic, i que sé que allí no hi ha un bosc, que no hi ha un vaixell, que no hi ha una locomotora. I realment això jo accepte que se puga crear un univers, un espai imaginari i aquest espai imaginari arribi a ser més real, més apassionant que el mateix univers real que me presentaria una pel·lícula. I per què és? I és perquè les paraules tenen tal potència i l'actor té tal capacitat de comunicació que me pot crear un univers poètic. I això jo crec que és una cosa fonamental del teatre, que jo realment accepte aquesta convenció i siga capaç d'invocar i d'acceptar una proposta màgica. Has dit que el teatre és llibre i és escenari. En què pensa un dramaturg quan escriu? En l'escenari, en els espectadors o en els possibles lectors?
Bueno, jo sempre he dit que a mi m'agrada molt el teatre llegit, però sé que en aquest moment molt poca gent llegeix teatre i de broma he dit alguna vegada que ni la gent de teatre llegeix teatre, a no ser que la criden per a fer una funció concreta i li donen el libreto. La qual cosa és un problema, perquè s'ha dit moltes vegades que si tu fas una llista de les 20 persones més importants de la història de la literatura, la meitat són autors de teatre, la qual cosa ens hauria de fer pensar alguna cosa, no? Però jo realment, quan escrivia al principi, fa molts anys, escrivia en funció d'un grup de teatre en el qual jo estava. En conseqüència, escrivia pensant en la representació. Després, durant molts anys, vaig escriure pensant exclusivament en la literatura. Me vaig separar del món de l'escenari i escrivia pensant molt en el lector. En aquest moment, perquè tots els cicles acaben tancant-se, estic tornant a escriure per a un actor i per a un espectador possible, més que per a un lector. Quina és la situació actual del teatre valencià? Per què no funciona com a altres ciutats? Bueno, jo crec que el teatre valencià no acaba de funcionar. Bueno, hauríem de dir dues coses. El teatre valencià com a conjunt, no únicament d'autors, actors, espectadors, mecanismes de producció, sales, etc. I, d'altra banda, el teatre valencià com a dramatúrgia, com a textos. Jo crec que el que li passa al teatre valencià, en el fons, és una cosa que a mi em deia mon pare i jo pensava que era un exagerat, però ara que m'he fet gran igual tenia una part de raó. I és que el caràcter valencià també és molt especial i tenim una certa tendència a muntar i desmuntar coses d'una manera cíclica. Aleshores, quan aconseguim que una cosa funcioni, evidentment sentim la necessitat de desmuntar-la. Això fa l'altre tòpic valencià, i és que la gent al final ha d'anar-se'n de València per a que la consideren. I clar, este és un país que ara només faltava l'AVE per a que la gent se'n vagi amb més rapidesa, però és un país que està poc acostumat a construir, diguem-ne, amb constància i acceptant que la resta de persones, la resta de creadors també tenen coses importants a dir. És un país molt individualista, un país que té dificultat d'acceptar una construcció progressiva de formes, de consolidar un teatre i, en conseqüència, cada X temps tot el que hem fet l'enderroquem i tornem a començar. Jo crec que ha influït molt també el fet que durant els anys 60-70 del segle passat, quan es va produir el moment de regressió més important del teatre en el segle XX, València es va quedar pràcticament despoblada de teatres. En l'any 79, quan jo me vaig fer càrrec del Teatre Principal de València, després de les primeres eleccions democràtiques, no quedaven només que 2 teatres en funcionament, el Principal i un teatre que feia varietés. Avui en dia hi ha 20 teatres funcionant en València. Jo crec que això és important. S'ha creat una infraestructura material i en tota la comunitat valenciana hi ha una xarxa important de sales. També és veritat. Però sí que és cert que la relació entre el que és institucional i el que és privat no acaba de funcionar del tot. I, sobretot, jo crec que de vegades se treballa una miqueta en funció de capricis, de modes. Els teatres institucionals possiblement no han contribuït a crear una base autoral important, de tal manera que els espectadors tingueren uns referents. Jo crec que tot això ha influït en que estem en un moment en el que hi ha sales, hi ha iniciatives privades molt interessants, hi ha gent que s'arrisca però no acaba d'aconseguir-se un teixit teatral suficientment sòlid.
No és el cas de Madrid, no és el cas de Barcelona, sempre se pot arguir, Madrid són 4 milions d'espectadors, d'espectadors d'habitants, i a més hi ha una població flotant, molta gent que va a Madrid a veure espectacles. Barcelona també té una tradició i un nucli d'espectadors molt estable, però així no acabem d'aconseguir que això funcioni, i, a més, espectacles que podien funcionar bé es retiren de les cartelleres molt ràpidament. València és una ciutat lenta en el sentit que els espectadors confien molt en allò que es diu el boca a orella, i aleshores la primera setmana els espectacles realment no acaben de funcionar, i quan funcionen i enganxen els espectadors doncs resulta que se retiren, perquè el teatre és un teatre institucional i està programat d'una manera com si fos una oficina, és a dir, avui toca esta companyia, el dilluns entra una altra companyia, i no s'arriba a connectar totalment amb el públic. També és veritat que la televisió valenciana durant molts anys no ha fet ficció, i això no ha ajudat a crear uns actors suficientment coneguts pels espectadors que siguin capaços de mobilitzar en els teatres. En Barcelona, per exemple, els actors que han fet sèries en televisió omplen teatres. Així no hem arribat a això. Són moltes circumstàncies. Seria difícil intentar resumir-ho en 4 idees generals. No sé si t'he contestat o m'he perdut una miqueta, però és que és molt difícil concretar-ho. Què et va fer escriure teatre? Mira, a mi de xicotet me portaven al teatre meus pares, perquè mon pare estava en una associació cultural que era la Casa de los Obreros, que després és el Teatre Itàlia, i me portaven tots els diumenges a veure teatre perquè era la manera més econòmica d'entretindre'm i que el diumenge per la vesprada no molestara. I vaig estar veient teatre molt de temps, i allò no vol dir que el teatre m'agradara, a mi el teatre no m'agradava, a mi el que m'agradava era el cine, però com no me quedava més remei m'anava a veure teatre. Després vaig estar en els Boy Scouts, i en els Scouts fèiem els fuegos de campamento i fèiem funcions xicotetes i això. I això me va picar una miqueta l'interès, i després, quan vaig començar a escriure, com jo realment poeta no era bo i no escrivia només que cursileries, i com a novel·lista les novel·les eren terriblement llargues i no tenia paciència per escriure-les, me vaig quedar en el teatre, que era una cosa intermitja, i que a més sempre donava la possibilitat de convertir-te en actor. Vaig ser un actor dolentíssim i afortunadament no vaig continuar, però com havia d'escriure funcions per a la gent que formàvem un grup i no me quedava més remei que escriure-les, vaig començar a escriure i vaig descobrir després que m'agradava. Jo crec que el mecanisme és així de tonto. Quin tipus de novel·la, quin gènere teatral té ara més tirada, més popularitat? Com? Perdona, no t'he entès. Quin gènere teatral té ara més popularitat? A mi m'agrada més, què m'agrada més? A mi m'agrada molt la comèdia. El que passa és que és el més difícil segurament. Segurament perquè retratar, diguem-ne, la vida quotidiana i els problemes quotidians de la gent i ser capaços de riure-nos de nosaltres mateixos, perquè quan fas comèdia, veritablement el protagonista sempre eres tu. Encara que parega que parles d'altres persones, però sempre estàs parlant de tu i d'alguna manera t'estàs posant en ridícul a tu mateix, i perquè te dius en la comèdia allò que no t'atreviries a dir-te en la vida real. Però és difícil perquè, insistisc, prendre distància i ser capaç de veure la part ridícula que tenim tots nosaltres no sempre s'aconsegueix i realment se poden de vegades obtindre resultats contraris.
El teatre, diguem-ne, més de tipus històric, a mi és un teatre que me resulta més fàcil perquè sempre l'agarre amb distància i me permet imaginar-me com funcionarien els personatges en un context històric molt concret que habitualment me documente i que conec. I després hi ha un tercer tipus de teatre que a mi m'interessa i que faig molt, i és el teatre, sobre el fet de la representació. És a dir, sobre el fet que la vida quotidiana, tot el món fem teatre, en última instància, però això traslladat a un escenari, el món dels actors, les contradiccions entre representació i realitat, la màgia escènica que se trenca quan, com te deia abans, un actor abandona el personatge. Tots aquests jocs m'agraden molt. El teatre dins del teatre. Quan crees una obra de teatre, què crees primer? L'escenari, els personatges o la situació? Pues mira, és difícil. Jo he dit moltes vegades que jo no he fet mai cursos de teatre com a professor perquè no sabria. He fet molts cursos de guió de televisió o de guió perquè això sí que sé, perquè això sí que té unes lleis i unes regles. És a dir, tu per escriure un guió hi ha determinades coses que has de fer d'una determinada manera i l'estructura és una estructura molt concreta. No ho he fet mai en teatre perquè me costa molt saber-ho. Jo normalment no escric obres amb una estructura prèvia. Sé més o menys on vaig, però fonamentalment treballo sobre els personatges. Els personatges són per a mi el més important. I sobretot estic segur que l'obra funciona bé en el moment que els personatges se m'escapen. És a dir, que no soc capaç de controlar el que fan, que arriba un moment en què el mateix personatge que has creat tria camins que segurament no són els camins que tu en principi hauries pogut pensar. Però no acostumo a fer obres en les quals tinc una estructura prèvia i no, això no. Això ho faig en guions de televisió, però no en teatre. Únicament en teatre sí que ho faig en les obres que escric conjuntament amb el meu germà Josep Lluís, que en aquest cas sí, com són obres de tipus històric i són obres a quatre mans, sí que hem de marcar l'estructura i hem d'organitzar tot l'argument perquè se repartim el material a escriure i si no tinguérem estructura no podríem. Però les obres que faig jo a soles normalment treballa amb molta llibertat i és una història, una idea de partida i uns personatges i després ells funcionen normalment bé. I si no funcionen bé és que la idea no era bona. En quins projectes treballes actualment? Pues, mira, jo he estat molts anys sense escriure teatre perquè me costava molt, perquè la televisió, que és el que faig des de fa 15 anys, me lleva molt de temps i sobretot me deixa poc d'espai mental per inventar històries i perquè les històries de la televisió són molt complicades i després quan t'enfrontes a la possibilitat de fer una obra de teatre que és estructuralment molt més senzilla perquè són 90 minuts i uns pocs personatges perquè no pots fer una obra d'una estructura molt gran perquè si no se podria muntar, m'ha resultat difícil. I de fet he estat molts anys sense escriure teatre. Últimament he tornat a escriure però perquè m'han fet una proposta o un encàrrec, que és com normalment un se desenganxa i comença a funcionar. I en aquest moment he acabat una obra fa una setmana, que no havia escrit en molt de temps, una obra que m'agrada i que és divertida, i tinc previst acabar una obra que tinc a mitges des de fa molt de temps, que és una obra com de misteri i d'intriga molt complicada d'estructura, i després tinc una obra pendent d'escriure amb el meu germà Josep Lluís que tanca una trilogia de tipus històric que vam encetar fa molt de temps. O sigui que sí que tinc projectes en aquest moment d'escriptura. No sé quan els acabaré, però sí.
Jo te'n faig una. Vale. Estàs parlant molt de televisió i et preguntaria, què té de teatre la televisió? La televisió en Espanya. La televisió en Espanya i de tots gèneres tenen molt de teatre. La televisió que ens agrada a tots, la televisió en aquest moment més estimulant i més brillant és inqüestionablement la televisió nord-americana, que en aquest moment ha aconseguit superar però moltíssim el cine. El cine americà avui en dia és molt fluix, la televisió americana, les grans sèries americanes són normalment molt, molt bones i és on realment està tot el talent. Però a més, Estats Units és un país molt gran, hi ha moltes cadenes, hi ha cadenes per cable, hi ha cadenes que se paga i en conseqüència poden fer projectes amb uns mitjans que nosaltres així no tindrem mai. En conseqüència, són pel·lícules cinematogràfiques d'una durada inferior, si volem, però que, com deia l'altre dia un guionista molt important, les sèries ens permeten avui en dia, les sèries americanes, es permeten avui en dia contar personatges i històries d'una complexitat tal que el cine no podria fer. És a dir, posava el cas concret de Los Soprano, són en aquest moment el Shakespeare del món audiovisual, amb una riquesa, perquè Los Soprano no és una història, és un món, com totes les obres de reis de Shakespeare són un món. Això la televisió pot fer-ho. La televisió espanyola és molt més limitada, perquè el país és més xicotet, perquè tenen menys espectadors i perquè els recursos són més limitats i, en conseqüència, se treballa amb estructures més ajustades. Hi ha molts projectes en els quals la limitació d'espais, la impossibilitat de fer molts exteriors, fa que moltes seqüències passen en espais que són molt similars a un escenari teatral i els personatges actuen d'alguna manera, no actuen, sinó tenen un desenvolupament similar al d'un personatge de teatre. I, en conseqüència, és més... no és cinema, és una cosa que està a meitat camí entre el teatre i el cinema. De fet, hi ha hagut unes quantes sèries així en Espanya que s'han gravat en públic. Sí, bueno, no, això tradicionalment a la comèdia de situació se gravava antigament i algunes se graven encara en públic, però el que sí que lliga amb el que tu estaves dient abans és que molts guionistes de televisió en Espanya actualment són autors de teatre. És a dir, molta gent que ve del teatre justament perquè has de mantenir diàlegs d'estructura prou teatral i els autors de teatre acostumen a fer-ho acceptablement bé. Del que has fet, quin treball t'ha agradat més? Del que he fet, del que he escrit, vols dir? Del que he escrit, vols dir? A mi hi ha algunes obres de teatre que m'agraden molt, de les que he fet, que normalment no coincideixen amb les que habitualment a la gent li agraden més. Hi ha alguns textos que no s'han muntat o que s'han quedat a mitges. Per exemple, hi ha una obra de fa molts anys que es diu L'assassinat del doctor Moraleda, que m'agrada molt i que no ha arribat mai a l'escenari. Hi ha alguna comèdia per la qual tinc un afecte especial, com Indian Summer. Hi ha una obra que m'ha marcat moltíssim, que és El verí del teatre, que no és la que més m'agrada, però seria injust que la rebutjara perquè s'ha fet en moltíssimes representacions i en molts països i en moltes llengües. M'agraden molt les obres que he fet amb el meu germà Josep Lluís, que són obres de tipus històric. Bàsicament hi ha una obra que m'agrada molt d'aquest cicle, que es diu Benedicat. En fi, això són els textos amb els que més còmode me'n trobo, però he escrit 50 obres, o sigui que llargues, curtes. He fet molta traducció de teatre també, això sí, això m'agrada molt. Que m'encarreguen textos d'altres autors que admire,
perquè normalment no faria mai una versió d'una obra que no m'interessara i poder endinsar-me en paraules d'un altre autor i intentar portar-lo a la nostra llengua i d'alguna manera somiar que has fet una part xicoteta, però una part de que allò contribuïsca a arribar a l'espectador. Poder fer això amb un Chekhov, amb un Ibsen, és una cosa que em resulta molt gratificant. Rodolf, has parlat ara dels autors que admires. A l'edat dels alumnes, més o menys, que estan ací, tu que has sigut professor durant molts anys, quins eren els autors que més admiraves dins del món del teatre i te feren llegir teatre? Perquè està clar que teatre el veies pràcticament totes les setmanes, però passar de la visió d'acudir al teatre a plantejar-se la lectura i a posar en peu la lectura i les paraules, creant totes les situacions de dramaturgs fora de València, que és una ciutat que sempre s'ha considerat com de províncies, com una ciutat molt al marge, fora de circuits de poder, dels que estan manant, com vas descobrint aquells escriptors dins del camp del teatre que te van marcant aquestes pautes de seguir en la voluntat d'escriure. Dic més o menys a l'edat que seria la que tu tindries, la que tenen els alumnes que ara estem ací. I jo em considero una alumna més. Sí. Bueno, és que quan jo tenia la seva edat hi havia més possibilitats d'accedir a textos teatrals, perquè, per exemple, la televisió no funcionava encara, o funcionava poc, però hi havia, totes les emissores de ràdio tenien un programa de radioteatre. I com hi havia 3 o 4 emissores, totes les setmanes hi havia 3 o 4 obres de teatre en la ràdio, que en casa s'escoltaven. Jo els primers autors que recorde que me van afectar i que me van impressionar va ser inqüestionablement, com a tota la meva generació, Buero Vallejo, Història d'una escalera. Hi havia també una possibilitat important, i és que hi havia llibrets de teatre. Moltes de les obres que s'estrenaven a Madrid se publicaven en uns llibrets que era la col·lecció Teatro d'Estelicer, que a més era molt barata i compràvem textos i llegíem. I després de llibres una mica més gruixuts o amb més pes, inqüestionablement a mi els autors que primer me van entrar van ser inqüestionablement, sobretot Ibsen, sobretot Chekhov, van ser els autors que vaig llegir d'inicis, i perquè, cosa curiosa, teatre clàssic espanyol no es llegia pràcticament, només que el que feies en classe, però no era un mecanisme de lectura, i Shakespeare alguna cosa, però sempre quedava una mica llunyà. Tampoc no era... Jo crec que era bàsicament autors de tipus realista, que era realista o impressionista, fins que ja uns anys després, molt pocs després, vam descobrir a Bertolt Brecht, que sí que va ser un trencament, o vam descobrir Samuel Beckett, que són els moments en els quals descobrisses que hi ha altre teatre possible. Però, en fi, jo crec que amb mitja dotzena de textos se pot fer una introducció interessant al món del teatre. Alguns d'ells inclús no són avorrits de llegir, sorprenentment. 6 personatges en busca d'autor, per exemple. Tenim temps per a l'última pregunta. Qual va ser la teua primera obra que et van representar en un teatre i que vas sentir? La primera crec que me la vaig representar jo mateix. Me fa l'efecte. La primera de totes meua seria segurament La Pau retorna a Atenes, que era una obra que vaig escriure a partir d'Aristòfanes, i era una obra que tractava sobre la guerra, sobre el mecanisme de... L'obra original d'Aristòfanes tracta de la guerra, de les guerres entre Atenes i Esparta, i ve a contar que la guerra realment els únics que beneficia són els fabricants d'armes,
I com en aquell moment s'estava vivint una guerra mítica, que va ser la guerra del Vietnam, aleshores vam fer una versió que era una transposició de la Grècia d'Aristòfanes al moment que estàvem vivint. I aquesta és la primera obra que vaig escriure, que vaig dirigir i que vaig interpretar i que segurament me va confirmar que aquest era el camí que volia seguir. Doncs moltes gràcies per la vostra presència, moltes gràcies a Rodolf. A vosaltres. Tenim ara un moment musical, que moltes gràcies per tot, a vosaltres per vindre, a Rodolf per estar ací, als mestres per portar-vos i a vosaltres per les vostres preguntes.